Uns 32 anys de l'empresa Plavise, que fem planta certificada, i és de la Generalitat, d'aquí a Barcelona, de la Generalitat de Catalunya. N'hi ha que no. Si us doneu compte, hi ha moltes parades que no en tenen, de planta certificada. Amb la sang, la tradició, doncs vinga, hi venim perquè no ens agrada i d'això. I venim perquè és un mercat que tira i tira. Portem 3.000 arbres, portem. I no ho sé, els que demà en aquesta hora o una mica més tard, si us podem dir la limpiesa que han fet o no. Home, antes se venia més perquè te'l comprava el pagès, i ara ja no, ara ja és més, és el que dic jo, que s'emprenya la gent el dominguero, saps? Que és el que dic, que són de dos, en tres, en quatre arbres, però antes era molt bo, antes venia un pagès, te n'agarrava 1.000, un pagès sol o 2.000, i això llavors tens que vindre en dos i tres camions aquí. Llavors anava molt bé. Sempre és un orgull, no? Això és igual com el Messi. Doncs la copa no donar-li.